aquests dies estem veient la importància de comptar amb el suport per prendre decisions dels comitès d'ètica, tant assistencials com els de bioètica a nivell de comunitat autònoma o de país. Aquests comitès són interdisciplinars i tenen per objectiu no deixar sol al professional prenent decisions molt arriscades. El que passa és que els comitès estaven acostumats a treballar amb criteri de pacient a pacient i ara es toca prendre decisions en clau de població i, per tant, de proporcionalitat de les mesures i de l'eficiència dels tractaments a fer. En concret, hi ha 4 punts que hem discutit molt aquests dies: si l'edat havia de ser un criteri d'exclusió, si ser major de 80 anys o no era motiu per entrar a una UCI, el criteri de fragilitat, si podia excloure a persones amb diversitat funcional o discapacitat, el criteri del valor social, si prioritzaríem a un professional sanitari per sobre d'un altre tipus de professional i, per últim, la possibilitat de comptar amb un suport familiar quan una persona se li dona d'alta, perquè el no tenir aquest suport podria també discriminar persones amb vulnerabilitat social.